Guifré el Pelós va ser el fundador de la dinastia comtal de Barcelona. Va ser comte de Barcelona, Osona, Girona, Urgell, Cerdanya i Conflent. Es va casar amb Guinalda d'Empúries i van tenir diversos fills. Un d'aquests fills era Guifré II de Barcelona, que va ser comte de Barcelona, Osona i Girona. Un altre fill seu va ser Miró II de Cerdanya, que va ser comte de Cerdanya, Besalú i Conflent. La seva filla, Emma de Barcelona, es va convertir en monja. Un altre fill seu era Sonifred II d'Urgell, que era comte d'Urgell. Sunyer I de Barcelona, en el seu torn, va ser comte de Barcelona, Osona i Girona i es va casar amb Riquilda de Tolosa. Sunyer I de Barcelona es va casar amb Riquilda de Tolosa i van tenir diversos fills. Un d'ells va ser Guillem de Barcelona, un altre Armengol I d'Osona, que va ser infant de Barcelona i comte d'Osona, i una noia, en aquest cas, que va ser Adelaida de Barcelona, que va ser la primera abadesa del monestir de Sant Joan de Sant Pere de les Puel·les i del monestir de Sant Joan de les Abadeses. Miró I de Barcelona va ser comte de Barcelona, Osona i Girona, i Borrell II va ser comte de Barcelona, Urgell, Girona i Osona. Es va casar amb l'Edgarda de Tolosa i amb la que va tenir diversos fills. Borrell II i l'Edgarda de Tolosa van tenir Armengol I d'Urgell, que va ser comte d'Urgell. També van tenir Ermengarda de Barcelona. I Riquilda de Barcelona. Ramon Borrell II va ser comte de Barcelona, Osona i Girona i es va casar amb Ermessenda de Carcassona. Ramon Borrell II es va casar amb Ermessenda de Carcassona i van tenir Estefania Ramon. També van tenir Berenguer Ramon I el Corbat. Va ser comte de Barcelona, Osona i Girona. I es va casar amb Sança de Castella. Berenguer Ramon i Sança de Castella van tenir a Ramon Berenguer. Va ser comte de Barcelona, Osona i Girona. També van tenir a Sants d'Ollerdola. Es va tornar a casar amb Guisla de Lluçà i va tenir a Guillem I d'Osona. També va tenir a Sibil·la d'Osona. Un altre germà va ser Bernat Berenguer. Ramon Berenguer I i Elisabet de Nimes van tenir a Blanca de Narbona i també a Berenguer de Barcelona. Junt amb Arnau de Barcelona, Pere Ramon de Barcelona, Agnès de Barcelona i Ramon Berenguer. Ramon Berenguer es va casar amb el Mondis de la Marca i van tenir a Sança de Barcelona, a Berenguer Ramon II, que va ser comte de Barcelona, Osona i Girona, i es va casar amb Mafalda de Pulla-Caràbia. Ramon Berenguer i Mafalda de Pulla-Caràbia van tenir Emèric II de Narbona i Berenguer de Narbona. Ramon Berenguer III, el Gran, també va ser germà seu i es va casar amb Dolça Provença. Saltem a Ramon Berenguer IV el Sant, que es va casar amb Peronella d'Aragó. Van tenir a Guillem Berenguer de Barcelona i Sants de Barcelona i d'Aragó. Ramon Berenguer IV de Provença, Dolça de Barcelona, Pere de Barcelona, Alfons el Cast, que es va casar amb Sança de Castella i Polònia. Alfons el Cast i Sança de Castella van tenir a Ferran d'Aragó. També van tenir a Elionor d'Aragó i Castella, junt amb Sança d'Aragó i Constança d'Aragó i Castella. Alfons II de Provença i Pere el Catòlic, que es va casar amb Maria de Montpellier. Pere el Catòlic va ser comte de Barcelona, senyor de Montpellier i rei de la Corona d'Aragó. Es va casar amb Maria de Montpellier i van tenir diversos fills. Sança d'Aragó, per exemple, també van tenir a Constança d'Aragó, també van tenir a Elionor d'Aragó i de Castella, i
Alfons de Provença, a Maria de Montpellier i el Jaume el Conquistador. Jaume el Conquistador es va casar amb Elionor de Castella. Jaume el Conqueridor i Elionor de Castella van tenir Alfons d'Aragó i Castella. Després es va tornar a casar amb Teresa Gil de Vidalga i no van tenir fills. Es va tornar a casar amb Violant d'Hongria i aquest cop van tenir l'infant Ferran d'Aragó. A l'Elisabet d'Aragó i d'Hongria, a la Sança d'Aragó i d'Hongria, a Jaume II de Mallorca, i a Pere el Gran. Pere el Gran va ser rei d'Aragó i es va casar amb Constança de Sicília, convertint-se en rei de Sicília. Pere I el Gran es va casar amb Constança de Sicília i van tenir a Elisabet d'Aragó i Hongria. També van tenir a Ferran d'Aragó, a Maria d'Aragó, a Sanç d'Aragó, a Alfons el Franc, a Frederic II de Sicília, a Violant d'Aragó i Sicília, a Jaume Pere i a Blanca d'Anjou. Per últim van tenir a Jaume el Just. Que va ser comte de Barcelona. Jaume el Just es va casar amb Isabel de Castella i Molina i van tenir a Jaume d'Aragó i d'Anjou. Maria d'Aragó i d'Anjou també va ser filla seva. I van tenir a Joan d'Aragó. També van tenir a Elisabet d'Aragó i a Ramon Berenguer d'Aragó. També van tenir a Alfons de Benigna i sobirà d'Aragó i comte, que va ser sobirà d'Aragó i comte d'Aragó. Alfons de Benigna es va casar amb Teresa d'Entença i van tenir a Violant d'Aragó i d'Anjou i Ferran d'Aragó i Castella. Joan d'Aragó i Castella també va ser fill seu i Teresa d'Estença i Alfons d'Aragó, junt amb Constança d'Aragó i d'Estença, van ser també fills seus. Van tenir també a Jaume d'Aragó i Blanca d'Aragó i Frederic d'Aragó, que no se sap quan va morir. Van tenir en el seu mateix temps Sanç d'Aragó i Martí I l'Humà, que va ser rei d'Aragó, comte de Cerdanya i Barcelona principalment. Martí I l'Humà es va casar amb Margarida de Prades. Van tenir a Maria de Luna i Margarida de Barcelona. Van tenir també a Jaume i Joan, d'aquests últims dos no se sap molta informació, i Martí el Jove.